Bueno, Marc, primer que res, la primera pregunta, com rep la plantilla el fet que us concentrin aquesta setmana, just abans del partit contra el Nàstic? No sé com heu rebut aquesta notícia. Bueno, està clar que al final totes aquestes coses són positives, no? Ja per al grup, com a l'equip, com per a tot, no? Al final sabem que aquí en gespa natural no podem entrenar i bueno, al final és molt positiu, no? Que al final, encara que es tinguem que desplaçar fins a la vall d'en Bas, és molt positiu entrenar per almenys els 2 dies de més càrrega, entrenar en gespa natural, per a les cames, ja per a dinàmica de grup, per a tot. Jo crec que és una notícia molt positiva. Encara que heu d'estar fora de casa, que no sé com ho porteu vosaltres això. Sí, bueno, al final sí que és veritat que estàs fora de casa, no? Però jo al final igual estic fora de casa, no? Allí que aquí, no? Però ja t'he dit que la gent ho ha agraït, no? El gest, com ja t'he dit, jo penso que és positiu en tots els sentits i al final amb aquest fet afrontarem el partit del dissabte en les millors condicions. Li donem encara més transcendència al partit de dissabte contra el Nàstic, tot i que només estiguem a la 6a jornada de Lliga? Bueno, està clar que al final el Nàstic no ha començat bé, però al final tots sabem que és un gran equip, no? I al final que segurament estarà ahí dalt i evidentment és un partit molt important perquè jo crec que al final pot ser un rival directe però bueno, sí que és veritat que a dia d'avui és molt pront per a fer matemàtiques, però com ja t'he dit, al final nosaltres també sabem que juguem a casa i encara que sigui Nàstic o sigui el rival que sigui, a casa tenim que treure els 3 punts com siga. Quin gran partit, a priori es presenta? Sí, la veritat que sí, no? La veritat que si digueres un Lleida Nàstic en segona A, no? també podria ser, no? La veritat que és un gran partit, en els dos costats hi ha molt grans jugadors, no? Una gran plantilla i al final el que és jugador i que és futbolista, no? Al final partits com aquests són els que esperes durant l'any per poder jugar. Vindrà gent de Tarragona, ja segur, esperem que també respongui la gent de Lleida. Sí, està clar, al final sabem, no? Que al final la gent que ve d'aquí de Lleida està en comptes, no? Però al final és una afició que els que venen es fan sentir, no? I al final està clar que quan més gent vingui serà millor per a nosaltres i és un partit perquè la gent intenta vindre a apoyar-nos. Jo crec que l'equip es mereix, no? Conforme s'ha començat la Lliga, no? Esperem que vinga gent. Jo crec que estem fent les coses bé i al final no sabem que si a la gent i a l'afició li anem donant, cada dia serem més. Per cert, dissabte, si jugues, que jo crec que sí, igual te toca ballar amb un excompany, amb el Pedro. Has tingut temps ja de parlar amb ell? Ho penses fer durant aquesta setmana abans del partit? Bueno, la veritat que solem parlar bastant, no? Perquè al final en el futbol la veritat que deixes grans amics i en molts d'ells encara que no esteu en el mateix equip segueixes parlant, com és en aquest cas, no? Amb el Pedro. Si els dos tenim la sort de jugar, no? La veritat que serà bonic, no? Poder viure un duel així enfrontats un amb l'altre i ja és algo que durant la setmana no ens anirem picant i alimentant un poquet, no? Però jo crec que serà, si els dos poden disputar el partit, algo bonic. Porta 3 gols ja, el Pedro? És una amenaça, això segur. Sí, al final se trata, no? de que aquí no em faci cap, no? Perquè si no de segur que m'ho recordarà unes quantes setmanes. Marc, una altra cosa. Bon inici de temporada, no? Podem qualificar-lo de Lleida, 10 punts en 5 jornades. És un bon inici per deixar clar que l'aspiració de Lleida està a dalt? Jo penso que al final és un equip gent nova, cos tècnic nou, no? Jo també penso que és pront per a fer valoracions, però també penso que el techo d'aquest equip és alt i s'estan fent les coses molt bé. L'equip a poc a poc, cada partit s'està veient com es xuten pràcticament res i a poc a poc està sent més sòlid i al final crec que és la clau. Estem també tenint sort que sense fer tampoc gaires ocasions estem fent gols. Jo crec que són dues coses molt importants i si des d'ahir comencem a créixer tant en la solidesa defensiva com a dalt fer
fem les ocasions, intentar fer més mal. Jo crec que, per això t'he dit que aquest equip té molt de marge de millora i esperem fer coses molt il·lusionants.